Benvingudes, benvinguts a Sí Cafè, una col·lecció d'eines emocionals de molt pocs minuts per gestionar l'impacte emocional del coronavirus. Una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i el Consell Comarcal del Solsonès. I avui parlem de les paraules, de com les paraules poden ajudar a cuidar-nos. I especialment parlaré d'una paraula que és la paraula confinament. A mi personalment aquesta paraula no m'ajuda. Quan jo sento la paraula confinament em sento en una presó, em sento obligat, em sento castigat, em sento aïllat. I això a mi no m'ajuda. I sé que les paraules tenen importància perquè tal com jo parli, així construiré la visió del món. I no m'agrada construir una visió del món en la que jo, a mi mateix, em dic que estic presoner, que estic obligat, que estic castigat, que estic aïllat. I sí, és important que estigui aïllat per tenir cura de mi i cura dels altres. Però el mot a mi no m'ajuda. Així que jo l'he canviat per la paraula retir. Perquè un retir és un espai de temps en el que jo intento descobrir com puc créixer interiorment i com em puc cuidar. Sí, a la meva vida he canviat la paraula confinament per la paraula retir. Perquè m'ajuda. Confinament no m'ajuda, retir sí, és el mateix. Però jo prefereixo parlar-me de forma que m'ajudi. Així que, ara us proposo un repte. I el repte és que vosaltres busqueu una paraula alternativa a la paraula confinament. I si viviu amb infants, els expliqueu això. Diu, escolta'm, quina paraula podríem buscar perquè ens servís? Les vacances secretes? La casa que s'ha convertit en el cau? Jo què sé. Per quin mot canviaries confinament? Hi ha algun mot que t'ajudi? Aquest és el repte. I si vols compartir el que els teus infants han dit, si vols compartir la paraula que tu has cercat en cas de que hagis trobat una que t'ajudi, fes-ho. I si vols, ens veiem a la propera psicocàpsula del proper Sí Cafè.